El pla d'accions és una eina clau pel MASEC, ja que concreta l'acció a dur a terme i ajuda a fixar prioritats de tasques. Dins del document s'hi detallen les accions concretes per l'any 2018, però també hi consta tota l'acció permanent del moviment. Per elaborar el Pla d'Accions 2018 s'ha treballat perquè tots els col·lectius del MASEC, monitors i monitores, centres d'esplai, membres d'àmbits, conciliaris, tinguessin l'oportunitat de fer propostes d'accions. Un cop tancat el procés de recull de propostes, aquestes s'han valorat i prioritzat al Consell de Responsables Territorials i, a partir de les conclusions extretes, el Consell Directiu ha elaborat el document final que teniu tots davant i que es va presentar al CRT del mes de novembre. Com ja sabeu, les accions del Pla d'Accions segueixen les fites traçades al Pla Estratègic del MASEC amb els quatre eixos: moviment, consciència, esperit i presència. Pel que fa a l'eix moviment, es plantegen tres accions: implantar el projecte d'exmonitors i exmonitores dissenyat el 2017, generar un projecte d'acompanyament per ajudar els centres en el seu dia a dia i celebrar una trobada conjunta amb tots els infants, joves i monitors i monitores del MASEC. Vèrtex, el 14 i 15 d'abril, a Vilafranca del Penedès. Respecte a l'eix consciència, s'ha cregut prioritari millorar i incrementar la visibilitat del Banc de Recursos del MASEC, promoure una millora del treball del quotidià a les activitats d'estiu dels centres d'esplai, incorporar la sostenibilitat ambiental en activitats de zona i territori i, per últim, realitzar un monogràfic en format residencial per a equips de responsables. En eix esperit es perseguiran 5 accions: promoure el treball de l'animació de la fe als esplais, promoure un model d'església acollidora i transformadora tot generant un discurs accessible, crear un estil de celebracions de les trobades que pugui ser aplicable als centres, promoure espais de creixement humà i espiritual pels monitors i monitores i, finalment, generar un treball conjunt entre els conciliaris de les zones 1 a 16 i el seu conciliari diocesà corresponent. L'eix presència s'ha concretat a partir de 4 accions. Es vol promoure la implementació del Sempre Acull durant les activitats de curs dels centres. Es generarà un pla per fer créixer realitats d'educació en el lleure en barris desfavorits on encara no hi ha presència d'esplais del MASEC. Es vol potenciar l'espai comunicatiu d'estris per generar coneixements sobre l'educació en el lleure i, per últim, es pretén consolidar i donar coherència a les relacions institucionals i de discurs del MASEC. A banda de les accions concretes prioritzades cada any, el moviment té una acció permanent prioritària que dona sentit a la seva raó de ser. Aquesta es centra en l'acompanyament i l'assessorament en temes de gestió, ajuts econòmics, pedagògics, la promoció d'activitats i reunions a les zones i territoris, l'organització de grans trobades, enguany substituïdes per Vèrtex, la formació de monitores i monitors a través dels cursos residencials o altres accions formatives, el treball temàtic a través dels àmbits pedagògic, d'animació de la fe i del grup de treball d'educació pel desenvolupament o dels projectes sorgits per part dels monitors i monitores, o la difusió i generació de coneixement a través de les publicacions pròpies, espais digitals o xarxes socials. Totes aquestes accions són possibles gràcies als equips de persones que dia a dia treballen amb una actitud de servei i compromís, acompanyant i donant suport a l'acció dels centres del MASEC. Ja ho veieu, tenim molta feina aquest any, però també molta il·lusió per fer-la amb la màxima qualitat i rigor. Junts som moviment.